farem una demostració de la decantació. Som la Maria, l'Andrés, el Joel i la Clàudia. La decantació. La decantació s'utilitza per separar mescles heterogènies de substàncies amb densitats diferents. Es deixa reposar la mescla fins que la substància més densa es diposi al fons. Ara us deixo amb un instrument per a fer la decantació. Per fer aquest experiment no té per què utilitzar aquests instruments. Amb el ratolí, Maria? No passa res. Què esteu fent, Clàudia, Joel, Andrés? Què heu posat? Estem posant l'oli i l'aigua. I què ha passat? Que l'oli, com és menys dens que l'aigua, es diposita a sobre de l'aigua. Molt bé, perfecte. Ara us deixem amb una fotografia de com es pot fer la decantació. Ara us deixo algunes fotos del que hem estat treballant fins ara. Gràcies per acompanyar-nos en aquest viatge fent la decantació, fet per Clàudia, Maria, Andrés i Joel. Una coseta, encara no hem acabat, oi? Perquè ara estem fent el que és la demostració de l'experiment, oi, Clàudia? Sí, doncs allò era el grup. Un poquito más, Clàudia. Què tenim ara, Clàudia? Què ha passat? Ara l'aigua s'ha posat al got i l'oli s'ha quedat a dalt. I per què ha sortit abans l'aigua que l'oli? Perquè com l'oli és menys dens que l'aigua s'ha anat anant i l'oli s'ha quedat a l'ampolla. Molt bé, doncs moltes gràcies, eh?